Són víctimes de l'odi, perquè el racisme és odi, i l'odi, com sabeu, mata, pot acabar matant. Malauradament, mentre estàvem preparant aquest acte, hem hagut de constatar una vegada més, quan encara no fa un any dels assassinats feixistes que hi va haver a Oslo i a la illa d'Utoya, que van causar 84 víctimes l'estiu passat a Noruega, com sabeu, aquest dilluns, en una escola jueva de Tolosa de Llenguadoc, un professor i 3 alumnes, dos dels quals eren fills del mateix professor, també van ser cruelment assassinats per un atemptat de violència racista. I després també 3 ciutadans més francesos que també van ser assassinats, sembla, per la mateixa persona, també a causa del seu origen. Per tant, doncs, en aquest acte nosaltres volem recordar-nos especialment i volem expressar una vegada més la nostra ràbia i el nostre dolor per aquests morts. No vull entretenir més perquè, com veieu a la mesa, hi ha altres persones a parlar i heu vingut a sentir-les amb elles. A continuació, doncs, passaré a presentar-vos-les. En primer lloc, parlarà l'Alicia Rodríguez, que és la responsable del SAI, d'aquest servei de racisme, detenció i denúncia a les víctimes,